és la solució i no el problema. Resoldre els grans conflictes sobre la base del respecte a les majories, siguin quines siguin aquestes majories, és la millor manera d'unir i de cohesionar una societat. Malgrat les condemnes injustes i per tant inhumanes, res no ens apartarà d'aquestes conviccions. Ben al contrari, avui queda més reforçada que mai la necessitat de viure en un país veritablement lliure, on la base de la llibertat sigui la voluntat dels seus ciutadans i ciutadanes, on hi hagi una veritable separació de poders, on el cap de l'Estat el votem entre tots i li puguem demanar explicacions dels seus actes i de les seves opinions, on ningú no hagi de témer per l'exercici dels seus drets i llibertats i on tinguem l'oportunitat que tenen tots els pobles del món de poder sobreviure, de poder veure respectada la nostra llengua i la nostra cultura, de poder garantir a tots els seus ciutadans les condicions d'una vida digna i de ser el resultat del seu propi esforç, sense por, sense que et vigilin, sense que et controlin, sense que t'espiïn o t'amenacin. Els nostres companys i companyes empresonats han estat víctimes d'una detenció arbitrària i alguns d'ells, com a conseqüència d'aquesta injustícia confirmada pel grup de treball del Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides contra les detencions arbitràries, han vist vulnerats els seus drets polítics de manera irreversible. L'Oriol Junqueras hauria d'haver estat aquests dies a Brussel·les participant en els hearings dels comissaris europeus, perquè així ho van voler en el seu cas més d'1 milió de ciutadans. En Jordi Sánchez, en Jordi Turull, en Josep Rull i en Raül Romeva haurien hagut de participar com a diputats i senador en aquesta efímera legislatura. I en Quim Forn hauria d'estar servint com a regidor a la seva estimada ciutat de Barcelona. Només un abús i una arbitrarietat impròpia d'un estat de dret els ho ha impedit. I cal prendre en bona nota. Cal prendre en bona nota i denunciar-ho al món tantes vegades com sigui necessari. No hi ha operació de propaganda que pugui tapar tanta vergonya. A partir de la greu decisió de la justícia espanyola que acabem de conèixer aquest matí, s'obre també un nou temps en què l'exercici de drets i de llibertats fonamentals serà durament restringit. I l'opció legítima de la independència per qualsevol via democràtica serà perseguida sota la sospita de sedició o de rebel·lió. L'acció ciutadana en defensa del dret a l'autodeterminació, el dret a protestar, la llibertat d'expressió i de reunió queden a partir d'ara laminats per la interpretació restrictiva dels qui de fet n'haurien de ser els garants. El greu error de la política espanyola, el de traslladar als jutges el que era la responsabilitat del seu Parlament i del govern, tindrà conseqüències, però no només per als qui defensen la independència de Catalunya, sinó per tots els ciutadans en general. Per això ens cal reaccionar. No ens podem resignar a acceptar un statu quo regressiu que amenaça el futur dels nostres fills i filles. No ens hi podem resignar com a catalans i tampoc com a europeus, perquè la democràcia europea necessita reforçar-se davant la voracitat autoritària que recorre el món. Hem de mobilitzar-nos i hem de fer sentir la nostra veu. Hi ha moltes maneres i totes elles han de ser democràtiques i no violentes, com sempre. La nostra capacitat de resistència es mesura i s'enforteix en la nostra determinació i en el nostre compromís insubornable amb la no violència. I tenim una gran oportunitat de demostrar-ho un altre cop. De convertir també les eleccions el 10 de novembre en una resposta massiva i sonora de rebuig, de dignitat i de fermesa.
res no els espanta més que la voluntat popular. I per això no s'obren a parlar de cap via que ens porti a un referèndum per conèixer què volem i com ho volem. Temen la nostra resposta a les urnes i, per tant, responguem-hi amb més força que mai. Que sàpiguen que no acceptem la seva recepta basada en repressió, empresonament i condemnes. Que sàpiguen que no deixarem de ser-hi fins a arribar al final, fins a revertir tots els efectes de la repressió i respirar llibertat. S'han acostumat a amenaçar el poble de Catalunya de manera impune. Amenaçar amb el 155 i altres vies d'intervenció del nostre autogovern és aplicar unes sancions a tot un poble sense excepció. És privar tots els ciutadans de Catalunya de gaudir d'uns drets i d'uns recursos que estan pensats per millorar la seva vida, els serveis bàsics, la competitivitat de la nostra economia. Per això la resposta també concerneix més que mai els catalans i catalanes que legítimament s'oposen a la independència. Perquè la regressió de drets i llibertats, l'amenaça a l'autogovern, perjudica de la mateixa manera a tothom i no fa distincions. Avui, en un moment en què es confirma la negativa de l'estat espanyol a articular cap resposta de diàleg i de respecte, en què la brutalitat judicial torna a enterrar les esperances dels qui creien que l'Estat rectificaria la seva embogida fugida de la realitat, avui toca mobilitzar-nos sense defallir i sense por. Avui, amb el nostre cor al costat dels nostres companys i companyes i totes les seves famílies, que han estat injustament castigats per voler fer possible un referèndum, hem de tenir el cap més clar que mai i saber que només hi ha una única sortida possible, que és la democràcia. En un estat que condemna els dissidents pacífics, la democràcia és empresonada. Apel·lo, per tant, als independentistes i als no independentistes de Catalunya que per damunt de tot s'estimen la llibertat i la democràcia perquè ens unim sota el mateix clam i diguem prou. Que transformem la indignació davant la injustícia en l'energia positiva que enderroca parets, que atura règims autoritaris, que il·lumina els camins foscos i tenebrosos que va imposar el rei d'Espanya en el seu inefable discurs del 3 d'octubre del 17 i que empara els abusos i les arbitrarietats que s'han comès des d'aleshores. Fem-ho nosaltres sense esperar ningú. A l'altra banda, els que un dia clamaven «parlem», fa massa temps que callen i que beneeixen amb el seu silenci el deteriorament irreversible de la democràcia espanyola. L'Europa que calla davant les atrocitats turques contra el poble kurd és la mateixa Europa que va callar covardament quan la policia d'un estat membre va agredir amb una violència esfereïdora un poble que havia sortit a votar. La mateixa Europa que balla el so que ordena l'estat espanyol i que impedeix que representants de més de 2 milions de ciutadans estiguem asseguts al Parlament Europeu per poder alçar la nostra veu i denunciar les injustícies com les que avui hem conegut en forma de sentència. Fem-ho nosaltres. I tenim moltes maneres de fer-ho en el marc de la lluita no violència i de la defensa dels drets civils. Apoderem-nos, ajuntem-nos, prenguem la iniciativa i mantinguem-nos ferms. Ara que ja sabem que l'Estat ni dialoga ni fa justícia, tornem a demostrar al món que hi ha una via catalana que reforça tot allò que és amenaçat per l'autoritarisme. Avui, més que mai, i per sempre, visca Catalunya i visca la República Catalana.